Ha costat, però ja tornen a ser aquí pluges i tempestes que han afectat avui a Catalunya i que han remullat bastant l'ambient. Hola, què tal? I és que avui les tempestes han afectat sobretot el sector del Bages, d'Osona i de la Garrotxa, zones on ja a primeres hores de la tarda, sobre les 4-5 de la tarda, ha començat a tronar i s'han desplaçat cap a la costa catalana, zones on, per exemple, a l'àrea metropolitana de Barcelona han arribat i han deixat entre 10 i 15 litres per metre quadrat. Aquestes pluges, que hi han hagut tant ahir com avui, han afavorit a tota aquesta vegetació que estava molt seca i a bastants sectors de les conques del Pirineu. Aquestes pluges han acumulat valors de fins a 50 litres per metre quadrat, així que ha anat molt bé. Demà serà festiu, 1 de maig, i per saber quin temps farà hem de veure aquest mapa de dilluns, on veiem que hi haurà una miqueta de tot. A primeres hores del matí hi haurà molt de sol a tot el territori català, sobretot a la depressió central catalana i també al Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Aquest sol predominarà al llarg de tot el dia, amb unes temperatures que arribaran a 27 de màxima a Lleida, també 28 a Mora d'Ebre, o Tortosa i Amposta, 26 graus de màxima. A la resta del territori, a partir de la tarda, es formaran alguns núvols un altre cop al Bages, també a Osona, sobretot a la plana de Vic, és on es començaran a formar aquestes tempestes que es tornaran a desplaçar cap a la costa a mitjans de tarda. Bufarà vent de tramuntana. Això farà que les ratxes arribin als 70-80 km per hora, sobretot a l'Empordà, i les onades seran elevades, poden arribar als 2-3 metres. A la costa central catalana, més tranquil·litat, encara que hi haurà aquests petits ruixadets que poden arribar a haver a finals de tarda. Què esperem per als pròxims dies? Doncs ja tindrem molta més tranquil·litat. Tant el dimarts com el dimecres, únicament tindrem alguns núvols alts i prims que entrenyinaran el cel puntualment, però no esperem pluges. De fet, les temperatures començaran a pujar i arribarem a valors de fins a quasi 30 graus a Lleida. Així que ara ja deixarem enrere aquestes pluges i ara torna el sol i la calor. Que vagi bé!